És el torn ara, en nom del grup parlamentari de Junts per Catalunya, del senyor Albert Batet. Moltes gràcies, president. Honorable president Torra, en primer lloc deixi'm constatar que si visquéssim en un estat de dret normal, com cal, no pertocaria a mi fer aquesta pregunta a vostè, sinó que li pertocaria al president del nostre grup parlamentari, el senyor Jordi Sánchez, que està injustament a la presó. El nostre grup parlamentari no deixarem mai de denunciar arreu on faci falta, on convingui, que la realitat, la normalitat a Catalunya és que la repressió continua, malgrat fins i tot un canvi de govern a l'estat espanyol. La repressió que veiem en els nostres presos polítics, amb el Jordi Turull, el Josep Rull, en Junqueras, en Forn, en Romeva, la Bassa, la Forcadell, la presidenta Forcadell, en Jordi Sánchez, Jordi Cuixart. També amb els exiliats polítics que tenim, el president Puigdemont, la Clara Ponsatí, el Lluís Puig, la Meritxell Serret, la Marta Rovira, l'Anna Gabriel, el Toni Comín. La realitat de la repressió que també vivim, alcaldes perseguits per la Fiscalia, mestres, mecànics, artistes, músics, funcionaris de la Generalitat de Catalunya. La realitat és que aquesta repressió no amaga la greu crisi, la greu aluminòsia de l'estat espanyol, la greu crisi d'estat que hi ha a l'estat espanyol. Una repressió de l'estat contra Catalunya, contra la democràcia que fou beneïda, que fou autoritzada pel rei dels espanyols el dia 3 d'octubre, corejant i cobejant el a por ellos. Fruit d'aquesta repressió, Espanya i el rei ja no poden anar pel món donant lliçons de democràcia, perquè ja no és creïble. I per això li preguntem, ja que ha anunciat que diu que vol venir a Catalunya, quin és el capteniment del president i del govern en la visita del rei a Catalunya. Aquest rei que va abdicar dels catalans del dia 3 d'octubre, renunciant a fer el paper constitucional que li pertoca, sent la institució menys valorada per tots els catalans i les catalanes, la menys valorada, on el 60% dels catalans hi posen un 0 al rei i un 0 a la monarquia. Cap gest, cap disculpa des del 3 d'octubre. Només l'ús de la força, més presó, més exili, més repressió. A Catalunya està clar que hi ha un malestar amb el monarca, un malestar que no oblidarem de com ens va tractar el dia 3 d'octubre, que els catalans són com a súbdits i que ens calia un correctiu. Nosaltres, des de Junts per Catalunya, simplement volem dir que el dia 1 d'octubre vam lluitar pels nostres drets i les nostres llibertats i que mai serem neutrals defensant la llibertat d'expressió, els drets civils i polítics de Catalunya. Moltes gràcies.